Aquest títol correspon amb un poema que vaig escriure l'any 66, després d'una etapa en què havia tingut la poesia una mica abandonada. I per això el títol retorna al poema. I és a partir d'aquest moment que ja hi haurà una total continuïtat en la meva producció poètica. Retorn al poema. Voldria retallar els mots damunt la fusta vella i tacada de la taula on hem sopat, amors perduts, on hem dinat amb grisa llum d'hivern o aire càlid de juny, tants anys, amors perduts i retrobats. Retallar aquests mots, signes aproximats de les coses vistes, pensades, moments viscuts, desig i somni. Retallar-los amb cura, lentament, però amb duresa, fins que saltin espurnes, guspires de llum o foc. Amb aquests mots tan ben tallats, tan nets, tan blancs, construir ara algun objecte nou. Potser la forma és dura, potser l'objecte té arestes, angles tallants, concavitats, ranures, tant se val. Ben segur que la taula servirà les empremtes de l'eina i de la mà. En aquests senyals algú qui sap, més endavant llegirà la forma negativa del poema i sobre aquest vestigi retallarà una altra forma nova, inesperada, on es fongui en una sola cosa el vell poema, la mà, la taula, el ple i el buit, el mot que acompanya la idea sense mot, el ritme i el silenci, la imatge i el mirall, on es reflecteix la imatge. Però acontentem-nos ara obligant aquests mots, pobres mots de cada dia, a entrexocar, a lligar-se, a rebutjar-se potser, fins a trobar en l'aire fred i tallant, com llum d'agost o mar crispat de tarda, el camí del poema.